felicitats Tres Turons per aquests 40 anys d'història, una entitat de referència a la ciutat de Barcelona, amb una mirada comunitària, amb una mirada també molt posada en els joves, en la vida independent, amb un paper molt actiu en el món federatiu. Jo he tingut la sort de poder compartir amb Tres Turons molts espais de construcció col·lectiva i molts espais d'incidència. Són 40 anys de transformació, amb tot el que significa els drets de les persones i, per tant, només el que podem dir és que moltes felicitats i esperem que, com a mínim, siguin 40 anys més. Gràcies.